Algunes de les qüestions que més tard a partir de les 10 tractarem en el nostre temps d'anàlisi, en el nostre temps de tertúlia. Ara, però, els presentem els convidats que avui ens acompanyen a l'entrevista de Lleida al dia. I és que a poc van sortint al mercat totes les novetats de cara a aquest proper Sant Jordi. I molts són els llibres que optaran a ser èxit de vendes al pròxim dia del llibre. Podria ser el cas del llibre també que avui ens venen a presentar al programa Lleida al dia. Es tracta de Mort certa, hora incerta, d'Ernest Benach i Miquel Pueyo, i que ja va ser premiat el passat 2012 amb el Premi d'Assaig Josep Vallverdú. Ells dos són els nostres protagonistes avui a l'entrevista de Lleida al dia. Amb el suport de la Diputació de Lleida. Senyor Ernest Benach, molt bona nit. Molt bona nit. Benvingut, gràcies per acompanyar-nos. Senyor Miquel Pueyo, ben retrobat. Moltes gràcies. Gràcies també per acompanyar-nos, per ser avui amb nosaltres, per venir a presentar-nos aquesta Mort certa, hora incerta. Per cert, felicitats pel llibre i felicitats també pel Premi d'Assaig Josep Vallverdú 2012. Gràcies. Va ser un bon inici, no? Inici... Final. Final. Final del llibre, inici de la trajectòria del mateix, però? Exacte, sí. Molt bé. Per què un llibre, en tot cas, un assaig sobre la mort? Bé, és un tema que d'alguna manera jo crec que tots ens amoïna, ens preocupa en major o menor grau, però que tots el tenim present, que també és veritat que quan vas tenint una certa edat, sobretot quan deixes ja la joventut enrere, és un tema que comences a veure en una altra dimensió, no dic ni a prop ni lluny, senzillament en una altra dimensió, i que bé, fruit d'alguna conversa que havíem tingut, converses informals després de sopar amb el Miquel, doncs vam pensar que era un tema interessant per fer-hi alguna reflexió. Tot això ho vam vincular, a més, perquè el subtítol del llibre és de l'edat mitjana fins a la societat digital. No? Tot això va sortir en la mateixa conversa una mica els escenaris que es creen quan tu tens perfils a les xarxes socials o què passa amb els correus electrònics quan et mors i tot això, amb alguns exemples que havíem vist, i tot plegat ens va donar una mica la idea i el fil conductor per intentar fer aquest assaig. I a partir d'aquí vam començar a treballar. El sistema de treball ha estat molt a quatre mans, és a dir, molt en xarxa, a partir de textos que hem trobat, de coses curioses i coses de fons que hem trobat a internet, que ho hem anat penjant al núvol i que ens ha permès un sistema i un ritme de treball francament àgil i que ens ha permès d'alguna manera que pogués sortir aquest producte. No? Molt bé, ha de donar molt de sí, no? Una sobretaula, allò tranquil·lament, xerrant amb un amic de fa molts anys, de la mort, de l'amor, de moltes coses. Sí, però no només aquesta, sinó la de qualsevol persona que té la sort de tenir amics i de tenir temps per als amics, que és molt important. Sí, és un tema etern, és un tema que a partir de principis del segle XX, d'alguna manera, es va anar tapant. Durant segles les persones havien conviscut amb la mort d'una manera molt més natural, i a mesura que el sexe, que havia estat l'anterior tabú, va anar emergint, hi va haver una espècie de balanceig, i la mort va passar a ser el tabú, la mort que no es veu, la mort que no es comenta, el dol que es fa molt més restrictiu, la persona que mor cada vegada més a l'hospital, la persona que mor a vegades sola. I hem volgut, d'alguna manera, jo crec que el tema del llibre és trencador, en el sentit que se'n parla poc, però també vull destacar que no és només la mort. És la mort, per tant, és la vida, és el sentit de la vida, és la memòria, és l'amor, són les relacions entre generacions, és a dir, la mort com un dels ingredients de la vida i, en definitiva, probablement la mort i la finitud del temps el que dona sentit a la vida. Sí que és veritat, però, que l'amor i el sexe han estat, no sé si encara són, no sé com ho veieu en tot cas vosaltres, doncs això, un tabú per la nostra societat encara en l'actual, no? Segons per a quins sectors. Sí, no, per descomptat, i més l'amor que el sexe. En aquest sentit potser hi ha hagut un canvi de rol, no? Vull dir, i per tant, una mica la reflexió a l'hora de fer el llibre era aquesta, justament, intentar tractar amb la màxima normalitat i naturalitat possible un element que forma part de la nostra vida, encara que sigui el final d'aquesta, però que forma part de la nostra vida. Tot el que hi està relacionat, el tractament del dol, la preparació per la mort, és a dir, hi ha tot un seguit de factors i d'elements que enteníem que, justament, el món que vivim, el societat que vivim,
requerien d'aquesta reflexió, anàlisi del passat, de com s'havia tractat i perspectives de futur, com això ens afecta en el futur. Molt bé. Mort certa, hora incerta, és un llibre, com va dir el senyor Ernest Benach, escrit a quatre mans per tots dos, Miquel Pueyo i Ernest Benach. Es divideix en dues parts. Quina part li correspon a cadascun? 4 mans. 4 mans vol dir 4 mans. Sí? O sigui, no són 2 peces, que un primer toca una peça i l'altre toca una altra peça. No, és que les quatre mans estan damunt del teclat del piano i interpreten una mateixa sinfonia. Una mateixa peça. No, a més, a veure, nosaltres ens hem plantejat un repte, volíem fer un assaig vol dir que no és un manual científic, que no és un reportatge periodístic, que és una reflexió amb un cert grau de proximitat i de complicitat amb el lector, en el qual pots deixar anar alguns suggeriments, i hem treballat molt perquè s'entengués que la mort digital, la mort 2.0, és a dir, aquesta mort a la qual ens afrontem ara, què volem que passi amb el que hem anat fent a la xarxa, no deixa de ser una pregunta com la que es podien fer en el segle XIII o XIV les persones que morien sobre què volien que passés amb els seus béns. En definitiva, passa que ara en aquests moments tenim més d'un 60% de la població catalana amb un cert grau d'activitat a internet, un 43% de catalans i catalanes actius a les xarxes socials amb un increixendo notable. Per tant, és lògic que una part de la vida és els correus que hem enviat, les fotos que hem penjat, les cançons que hem comprat, tot això que, vulguis o no, forma part de la nostra identitat digital. Perquè, de fet, el fil que hem trobat com a fil de continuïtat des de l'edat mitjana al segle XXI és precisament aquest, com tractem la nostra identitat. I la identitat digital ha estat una mica el desllorigador per justament no dir que hi ha 2 parts, no dir que hi ha 2 llibres, sinó que hi ha un sol llibre, un sol tractat, no? L'efecte de les societats en xarxa, quin és l'efecte que ha tingut sobre precisament la mort? Bé, encara no ho sabem massa bé, és a dir, n'està tenint. I, per tant, des de gent que, per exemple, anuncia la seva mort, hi ha un parell d'exemples al llibre i n'han trobat més després, de gent que va donar la instrucció de que quan morís, en aquell precís moment es fes una piulada al Twitter, un tuit dient m'acabo de morir, i fins i tot recordo un cas més concret que va fer un videoblog, per tant va fer un blog en el qual explicava que ja estava mort, i vull dir que per tant era un comiat de la seva manera d'això, no? Doncs això és un exemple. Hi ha un cas també d'una noia mallorquina que va morir a Berlín, que la seva mare va fer una mica el relat de tota la seva part final de la vida i justament al moment que mor ho explica també a través de les xarxes socials. Per tant, aquest és un factor. Un altre factor, per exemple, podria ser el dol, no? És a dir, empreses que s'han especialitzat en crear pàgines en la qual tu expresses el dol amb una persona. Dol / homenatge, / memòria, és a dir, una persona que es mor i que aleshores el que fem és en aquella pàgina fer-li un homenatge i escrivim unes ratlles, pengem una poesia, un vídeo que ens vam compartir que ens va agradar o que sortim junts, una música, una fotografia, i així molta gent, de manera que es produeix un dol virtual paral·lel al dol real. Vaja. Efectivament, amb la diferència que això, a més és etern. O d'altres exemples, per exemple, continuant amb la línia aquesta, hi ha empreses que s'han especialitzat a esborrar tot rastre digital d'una persona, o d'altres empreses que s'han especialitzat en el contrari, és a dir, a ajuntar tot el rastre digital d'una persona i guardar-lo. Fins i tot hi ha una empresa als Estats Units que fa això, però a més, si tu vols, et guarda una mostra del teu ADN. Sí, amb la qual cosa es crea una dimensió ja propera a la ciència-ficció gairebé. Clar, però podríem parlar de nínxols digitals totals, no? Absolutament, sí. Absolutament. De fet, el mateix llibre també té una dimensió 2.0, és a dir, el llibre ha nascut amb una pàgina de Facebook, una fanpage que es diu així, Mort certa, hora incerta, amb un perfil de Twitter i amb un book trailer. I a hores d'ara ja alguns dels nostres lectors i lectores, en definitiva un llibre no està mai complet fins que no ha estat llegit, ens estan aportant a la pàgina de Facebook les seves opinions, experiències, coses que els han passat o fins i tot recursos que han trobat que en el moment que nosaltres vam tancar el llibre encara no existien o encara no n'érem coneixedors. Per tant, és aquesta dimensió d'intel·ligència cooperativa que té internet que pot acabar completant una feina que ara és un llibre que pot acabar sent alguna cosa
a la xarxa. Ara, davall d'això que hi ha, en definitiva, doncs, el conjunt de pors, il·lusions, preguntes que l'espècie humana s'ha anat fent al llarg dels segles, però ara tenim doncs, uns recursos, una història darrere, unes possibilitats, unes expectatives que són diferents a les que teníem al segle XIII. Està clar que l'anonimat també que et permet la xarxa pot tindre també els seus inconvenients en tot plegat, no? No sé, com s'hauria de gestionar, en tot cas, la mort, la memòria, l'oblit digitals? Al tanto perquè l'anonimat és relatiu. I llavors, tothom que tingui clar que tot el que fas a internet deixa rastre. I per tant, primer, deixa rastre, per tant, no estiguis segur del teu anonimat. I segon, sí que molta gent l'utilitza com a... Sí, l'utilitza, però que siguin conscients que potser no és tan anònim. Tot el que fas a internet deixa rastre, primera. I segona, tot el que fas a internet és etern. I quan ho has posat a internet ja hi és per sempre. Per tant, des d'aquest punt de vista, això també condiciona moltíssim tot el que puguis fer. El que passa no sé si en som prou conscients tots plegats, no? Sobretot la gent més jove en aquests moments. I en aquest sentit, tot allò que tu has fet en vida, una cosa que fas als 16 anys, potser et pot passar factura als 40. Clar. I d'alguna manera, home, doncs has de ser una mica conscient de tot això. Perquè, insisteixo, aquest és un concepte que potser no tenim prou assumit. Internet és etern. Tot el que tu penges a internet és per sempre. I, a més, deixa rastre. I, per tant, aquest és un factor que s'ha de tenir molt present, no? Però, bueno, tornant una mica al tema, clar, nosaltres, d'alguna manera, i una mica de les conclusions que vindria a sorgir al llibre, és una proposta que fem d'una mena de testament digital. Però matisem, és a dir, no tant un testament formal, com podria entendre's un testament d'una persona que en vida deixa els seus béns i tot el procés aquest, sinó una mica de dir, jo què vull que passi amb la meva identitat digital? Doncs mira, jo vull que el meu correu electrònic s'esborri, o vull que el meu correu electrònic tinguin accés als meus fills i quan se'ls hagin llegit que l'esborrin o que el guardin. En aquests moments les companyies, les grans companyies d'internet, Google, Facebook, Twitter o Apple o Amazon, és a dir, tenen polítiques diferents en relació al que ells estan oferint d'alguna manera als seus seguidors, no? Per tant, això és molt important de tenir-ho molt clar. I el que recomanem és això, la parella, un amic, un advocat, una persona sense donar-li cap gran categoria, sinó aplicant un sentit comú, que digui, escolta, mira, jo en la meva experiència de la vida, amb tot el que he abocat a la xarxa, vull que es faci això. Les meves fotos a l'àlbum de Flickr, doncs senzillament que es passin amb una altra persona, o que es guardin, o que no sé què. I que les pugui gestionar ella, en tot cas, i de la manera amb la que hem acordat. A partir d'aquí, tu deixes dit com vols que se'n recordi. És a dir, pot ser etern, en la mort pot ser etern, però al mateix temps també pots desaparèixer, si vols. Vull dir que d'alguna manera el que es tracta és d'aplicar, insisteixo, el sentit comú fa l'efecte que és fonamental en aquests moments, més que grans regulacions, doncs que la gent ho faci, no? Molt bé, és una reflexió al llibre i en aquest sentit, no? El que passa que també ens estem trobant que ja hem entrat a l'era de les tecnologies i de la xarxa des de fa ja molts mesos i segurament hi deu haver molts casos de molta gent que haurà mort pel camí i que no haurà d'alguna manera ordenat la seva vida digital en aquest sentit, i ara mateix queda escampat, doncs, això, no?, per la xarxa, in eternum, no? Les cendres digitals. Les cendres digitals aquestes, no? Però està bé la reflexió al voltant d'això, de dir, escolti'm, també puc posar ordre, un cop mort, a tot allò que vull que continuï a la xarxa, però d'una manera ordenada i controlada per algú de la meva confiança, no? De fet, alguns recursos, per exemple, crec que Hotmail, en el seu moment, a partir de 9 mesos d'inactivitat d'un compte de correu el desactivava, per tant, algunes coses poden, diguem-ne, descompondre's per elles mateixes, i hi ha persones que tenen actituds diferents, fins i tot davant del que seria un testament convencional, o a l'hora de decidir què volen que passi amb el seu pis o amb la... És que moltes vegades fins i tot ja no es deixen ni testaments. L'altre dia, precisament, els notaris es queixaven d'això, que la gent mor sense fer testament, fins i tot, no? Però llavors està molt regulat tot plegat, no?, en qui va cada cosa, fins i tot els impostos que has de pagar. Vull dir que... Correcte. Si no, la xarxa no passa, no? Està tot reguladíssim, fins i tot els impostos que has de pagar. En canvi, si tu tens una biblioteca musical comprada a iTunes, Apple, no sé, de 10 o 15.000 cançons, aquestes 15.000 cançons que tu has pagat no les pots deixar en herència, perquè tu has pagat el dret a escoltar, no el dret a tenir-la.
Clar, això genera automàticament un conflicte important. És a dir, com es resol això? Perdona, Miquel, que t'havíem tallat, que estaves a mitja reflexió. No, el que dèiem era que històricament el moment del testament era un gran moment, encara que fos un testament d'unes propietats relativament modestes, però la gent es preocupava molt per les misses que s'havien de dir, per la seva ànima, o per qui quedaria aquell hort o aquella finqueta. Bé, jo crec que la idea de què volem que passi després té molt a veure amb la idea de ser part d'una història que té uns antecedents i que té uns conseqüents. És a dir, la vida té sentit dins d'un gran corrent històric i jo crec que el criteri del sentit comú sobre el qual feia referència l'Ernest és el més sensat. A més, el que en aquests moments encara pot semblar relativament excepcional, això que estem parlant i tal, i anunciar la mort de la teva filla a través de Twitter, etc., amb els percentatges d'usuaris creixents, pujarà moltíssim. A més, hem de tenir en compte una cosa. A vegades sobre la xarxa circulen determinats tòpics positius. És a dir, la xarxa és una oportunitat, com tantes altres, però que genera un canvi també no només tecnològic, sinó sociològic. Ha vingut per quedar-se, té molts aspectes que són positius, aquesta intel·ligència cooperativa que dèiem, els nostres lectors que ja ens estan aportant coses, i té riscos. Però és que la mateixa vida, la vida en si, té riscos, i en la vida doncs, et poden passar coses bones, dolentes, d'acord amb el que facis o el que et facin. No, està clar que deixa rastre la xarxa per tots costats, no? Però no sé si estareu d'acord amb mi, en tot cas és un refugi també d'aventures per a moltes persones. Vaja, un calaix de secrets ocults que també pot ser perillós que perduri en el temps per altres, no? Però és que, ho diré d'una altra manera, avui la gent està a internet i és per a tot. I és per enamorar-se, i és per estudiar, i és per treballar, i és per tenir relacions amb el seu banc, i és per comprar, i comprar de tot, comprar roba, comprar menjar, comprar joies, comprar el que sigui, i és per comunicar-se, i és per consumir. Per tant, internet, d'alguna manera, s'ha situat en el centre. I, en fi, el percentatge que donava abans el Miquel de gent que està connectada en aquest país cada vegada va augmentant, però no augmenta aritmèticament, augmenta geomètrica. O sigui, la progressió és molt gran, és geomètrica. Per tant, no és allò de que avui som un, demà som dos. No. Avui som un, demà som 10, passat demà som 100. No? Per tant, des d'aquest punt de vista, si tots els aspectes de la vida són internet, la mort també. I, per tant, aquesta reflexió que fèieu, doncs, efectivament, ja el que dèiem abans, no? Tot el que fem deixa rastre, per tant, els nínxols que hi poden haver ocults, etc. Però, d'alguna manera, si hem abocat la nostra vida a internet, lògicament, la mort, això té unes conseqüències després, no? I, per tant, hem de mesurar molt bé el que això representarà després. El que està clar és que la xarxa ha modificat la nostra manera de comunicar-nos. Per exemple, donar el pèsam, no? Qui s'ho imaginava abans, no? De poder donar el pèsam a través d'un missatge o a través d'un WhatsApp, no? Sí, o a través d'una web especialitzada. O a través d'un web especialitzat en aquest sentit, no? En la qual pots ser més creatiu, fins i tot, no? Pots penjar una poesia, pots penjar una cançó. M'explico, llavors, dones el pèsam, però encara estàs dient alguna cosa més que el pèsam. L'estricte t'acompanya en el sentiment, no? Sí. I avantatges i inconvenients, ja per acabar, què pot tenir, en tot cas, la xarxa de tot el que estem parlant? La xarxa, depèn de l'ús que en fem, no? Jo crec, sí, però la xarxa és el resultat de la història d'una espècie, l'espècie humana, amb una gran debilitat per la comunicació, en un sentit ampli, és el que ens ha dut fins al moment actual, amb unes oportunitats i amb unes amenaces. Jo creiem que la xarxa suposa un canvi de paradigma molt important, implica certs riscos, però jo crec sincerament que el balanç entre els riscos i les oportunitats, no només en l'àmbit personal, sinó també col·lectiu, són superiors i paga la pena córrer-los. Bé, jo crec que, al fons del llibre, el seu assaig el que pretén bàsicament és compartir reflexions, donar pistes i apuntar escenaris. I aquest és una mica l'escenari més important de futur. Internet forma part de les nostres vides, i, per tant, si forma part de les nostres vides, forma part del final de la nostra vida, que és la nostra mort, no? I llavors una mica l'objectiu essencialment en el llibre és aquest,
que evidentment el continuem amb la pàgina de Facebook i que d'alguna manera és un tema que està... És a dir, aquest és un llibre que no s'ha acabat. És el que anava a dir, perquè amb les aportacions que està fent la gent a través de la xarxa, de la Facebook, pot veure, és ampliat en aquest sentit, no? Doncs esperem poder-lo veure. Mort certa, hora incerta. Senyor Ernest Benach, gràcies per haver-nos acompanyat el dia d'avui. Miquel Pueyo, gràcies també, a reveure. Enhorabona pel llibre, insistim, i que vagi molt bé per Sant Jordi també, ara que el tenim aquí a la cantonada. Confiem. Que vagi bé. Gràcies a tots vostès. Nosaltres fem una petita pausa, perquè ja saben que d'aquí uns instants entrem en matèria, amb tertúlia tenim moltes coses que explicar i que debatre en el dia d'avui.